Si la tardor és haver-ho pensat tot, no hi ha tardor. Em miro els arbres llargs d'aquí davant i em sé tranquil perquè m'he vist l'ombra de la intranquil·litat. He après a escoltar música, a viure en el continu que conté. He hagut d'aprendre a respirar per poder fer-ho. Del silenci al silenci, i just al mig, sempre hi ha allò que se'ns escapa, perquè la partitura ja hi és tot, excepte l'essencial. Allò que ens és comú, però mai no és arbitrari, que tota identificació té a veure amb un principi i un final. Estudiem l'art per comprendre la vida i restringim la vida per entendre-la. Si la durada no és tensió, el temps se'ns ha escapat. Res no ha valgut la pena. Aquest poema també necessita una tensió que el dugui al seu final. Do, mi, la. Do, mi, la. Els motius són iguals, però la consciència els percep diferents. El segon cop el podem viure per primera vegada, perquè malgrat que ens avorrim, no hi ha al poema dos moments idèntics. La voluntat de perdurar en l'atenció i en el record. La vocació del que hem viscut és la reproducció del temps guanyat i el temps perdut. Retorna als arbres, a la possibilitat dels arbres. I no et preguntis més quan és que cal que acabi aquest poema. Quan és que cal que acabi? Quan és que cal que acabi aquest poema? Quan és que cal que acabi aquest poema?